El municipi de la Serra d'en Galceran està enclavat en un territori eminentment muntanyenc de la província de Castelló, compost per 3 nuclis urbans, la Serra, Ibarsos i Rosildos, a més d'una gran quantitat de masies escampades al llarg del terme. Els Ibarsos ha sigut un lloc dedicat principalment a la ramaderia i la ganaderia, des de l'època medieval, passant per la noblesa valenciana fins a l'actualitat. Destaca en el nucli urbà l'antiga capella dedicada a la Verge dels Desemparats, construïda en el segle XVIII per la família Ibars i situada a la plaça de l'església. L'origen dels Rosildos no és molt diferent. Des de l'edat mitjana discorria per ací el camí reial de València a Morella, sent també pas de transhumància cap a Aragó. Actualment, la Serra d'en Galceran continua sent un lloc de pas per a aquestes persones que peregrinen a Santiago de Compostela des de Castelló, ja que aquest lloc és el final de la segona etapa entre la Pobla Tornesa i la Serra d'en Galceran. L'àrea té un gran interès paisatgístic i ambiental, ja que allotja diferents ecosistemes forestals. El seu bon estat de conservació li ha valgut la seva inclusió en la xarxa Natura 2000, una xarxa ecològica europea d'àrees de conservació de la biodiversitat. El nucli urbà de la Serra d'en Galceran també compta amb diversos edificis destacats, entre ells el Palau de Casalduig, també conegut com Castell de la Serra d'en Galceran. És una esplèndida mostra d'arquitectura civil valenciana, avui dia seu del consistori. Damunt de la porta d'accés encara es pot distingir l'escut heràldic dels Casalduig. En la part alta de l'edifici es troba la col·lecció museogràfica Bisbe Beltran. Al costat del palau s'alça l'església de Sant Bartolomé. Es tracta d'un temple barroc típic de la zona, que compta amb 2 accessos, sent el lateral la part més antiga de l'edifici. El jaciment de Tossal de la Vila es troba en un dels turons més alts de la Serra d'en Galceran. El Tossal va ser habitat per primera vegada en el segle VIII i va ser abandonat després d'un incendi que va devastar la zona. No va ser ocupat de nou fins a l'època andalusí, aproximadament 1.600 anys després. El poblat estava format per habitatges i magatzems de forma rectangular, adossats a una muralla. A uns 4 quilòmetres de la Serra d'en Galceran, per la carretera de Benlloc, s'arriba a l'ermita de Sant Miquel. Té un emplaçament excel·lent en el vessant d'una muntanya sobre un barranc des d'on s'abasta tota la comarca. És per això que la Serra d'en Galceran és coneguda com el Mirador de la Plana. L'ermita és un temple senzill i rústic amb la casa de l'ermità adossada a la seva dreta. Al seu costat es localitzen un antic abeurador d'animals i una font. En el nucli urbà de la Serra es troba la Nevera de la Serra. La nevera té un diàmetre aproximat de 7 metres, una altura de 8 i una capacitat de 300 metres cúbics. Construïda en maçoneria, és una de les millors conservades de la província de Castelló. La coberta del depòsit és una falsa cúpula de pedra unida amb morter de calç, amb una cobertura cenital. La neu segurament era consumida principalment pels pobladors i pobladores de la Serra, que podien adquirir-la a un mòdic preu o fins i tot gratuïtament per als malalts. En 1977 es va convertir en depòsit municipal i es va tapiar parcialment la porta. Ens acomiadem de la Serra d'en Galceran, una àrea de gran interès paisatgístic i natural que alberga diferents ecosistemes que conviden a la recerca d'història, silenci, serenitat i bells paisatges.